Segon dia de jornades de medi ambient dins el programa Enermet després que dilluns s'iniciaren al municipi de Benissa. La Pobla ha estat l'amfitriona de les reunions de treball per avançar en el projecte europeu d'aposta per les energies sostenibles. En total són 11 institucions públiques i privades de 5 països de l'arc mediterrani les que participen d'esta iniciativa. L'acte inaugural de la jornada el presidia l'alcaldessa de la Pobla, que ha donat la benvinguda als prop d'una trentena de representants de les diferents institucions. Es tracta de socis dins un programa finançat per la Unió Europea. En aquest sentit, el secretari autonòmic de Relacions amb la Unió Europea, Rafael Ripoll, ha destacat la importància d'involucrar-se en iniciatives com esta. Són una aposta pel medi ambient i també per la creació de llocs de treball. La eficiencia energética hoy supone fundamentalmente una fuente de energía alternativa a un bajo coste, es decir, un ahorro presupuestario y económico para las arcas municipales en este caso, y por otra parte, y esto es fundamental también, una búsqueda intensiva por los nuevos nichos de mercado, es decir, por la generación de empleo, por la búsqueda de nuevos puestos de trabajo en otros ámbitos de actuación que son los que otorga, los que impulsa la búsqueda de energías alternativas y de la eficiencia energética. El projecte Enermet inclou com a socis de l'Estat espanyol a la Pobla i a l'Ajuntament de Benissa. D'esta localitat alacantina participava el regidor de Medi Ambient. José María Serna ha destacat l'interès del seu municipi en formar part d'esta iniciativa que permetrà que tots dos pobles puguen ser pioners en aplicar mesures per a l'estalvi energètic. I per a que aquest projecte pugui anar endavant s'han pensat jornades com esta, posar damunt la taula els avanços de les institucions participants i presentar noves maneres d'aprofitar els recursos. Es tracta d'un projecte que compta amb una subvenció europea de més d'1,5 milió d'euros.